Bona tarda, gràcies per venir. La conferència d'avui és una vegada més una celebració del 125è aniversari del museu. No hem trobat una manera millor de celebrar l'aniversari del museu que convidar a Maria Mestre a posar en valor els orígens del museu i a posar en valor la polifacètica figura del seu besavi, de Francesc Mestre i Noé. I de retruc, també un petit recordatori, un petit homenatge per Pere Bosch i Gimpera, que precisament Francesc Mestre i Noé va ser deixeble del gran arqueòleg, del gran científic Bosch i Gimpera, i que precisament va ser un científic que va patir una campanya de desprestigi després de la guerra i va haver d'exiliar-se a Mèxic. No vull dir res més perquè no vull robar-li temps a la Maria Mestre, a tota la gran recerca que ha fet sobre el llegat del seu besavi. I dono pas a la regidora, a Mar Lleixà, i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquests diferents actes de celebració del 125è aniversari del museu. Gràcies, Eva, directora del museu, i gràcies a tothom que avui us acompanyeu. Saludar especialment avui a la conferenciant, a Maria, però també a tots vostès i regidores i regidors que també us acompanyeu. Avui, en aquesta conferència, ho comentava ara Eva, encetem la programació d'activitats que s'han organitzat en motiu de les Jornades Europees de Patrimoni d'enguany, a les que, com tots els anys, ens sumem des que es van començar a celebrar a Catalunya com una iniciativa impulsada pel Consell d'Europa i la Comissió Europea, que està considerada l'activitat participativa més important d'Europa en relació amb el patrimoni cultural. El tema de les Jornades Europees del Patrimoni 2025 és patrimoni arquitectònic, finestres al passat, portes al futur. Jo crec que deixeu-me dir aquí que estem en un petit comitè que potser ens ho han triat, perquè nosaltres estem de celebració, 125 anys d'este museu i, per tant, molt encertat aquesta mirada, com sempre diem, al passat, per a poder agafar forces de cara al futur i també en un any en què al museu estan passant moltes coses i també una d'elles, i també la vull destacar perquè hi ha persones que estan aquí que hi estan participant, és la redacció del pla estratègic del museu. I, per tant, així és la forma de celebrar, com diem, les jornades d'estat. Derivat de l'antiga llengua grega, el terme arquitectura reconeix tant l'art creatiu com aspectes tècnics de construcció que van molt més enllà de la funcionalitat. Tenint en compte les diferents activitats que s'han preparat, us convidem també este dissabte a la ruta guiada Caminar en Patrimoni, descobrir allò extraordinari en el quotidià, a càrrec d'Antoni López Daufí. M'han dit que quedaven molt poques, només és gratuït, però sí que s'ha de fer un registre, una inscripció a la web del museu. En tot cas, si algú no troba plaça, que a finals d'octubre, en concret el 25 d'octubre, se torna a repetir aquesta guia. Per tant, tindrem més oportunitats. I és una proposta que el que fa és recórrer el nucli antic de la nostra ciutat, amb els ulls ben oberts, el pas moderat i en disposició de desxifrar les marques del temps han anat deixant rastre en l'arquitectura. Com hem dit, se tornarà a repetir si algú es queda sense plaça. I també diumenge al matí hi ha una altra ruta, en aquest cas a càrrec de Jacobo Vidal. En aquest cas sí que ja les entrades estan exhaurides i és una ruta per la que es descobriran espais de la Tortosa medieval que es vinculen sobretot a la construcció de la catedral, un dels edificis gòtics més rellevants del sud d'Europa. I també el mateix diumenge hi ha un taller familiar per viatjar
a l'època medieval a través de jocs de rol i també convidant els més menuts de la casa. Com diem, la conferència de Maria Mestre i Prat de Pàdua sobre els primers intents de creació del museu a finals del segle XIX forma part de les diferents activitats en les que al llarg d'aquest 2025 també volem celebrar els 125 anys de vida del Museu de Tortosa. Crec que Maria no necessita molta presentació, però per si algú encara no la conec, i a més crec que també és per posar en relleu, ja és llicenciada en Geografia i Història, en l'especialitat de Prehistòria i Història Antiga per la Universitat de Barcelona, també és doctora en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona, també és titulada per la República Francesa en Busset Científic Professional dins de l'especialitat d'Arqueologia Marítima i precisament l'arqueologia marítima, com a membre del primer equip d'arqueòlegs subaquàtics de Catalunya, va marcar els seus inicis professionals com a arqueòloga i historiadora. Durant quasi 20 anys ha publicat diferents publicacions, ha treballat com a comissària d'exposicions de temàtica històrica a la Fundació La Caixa, entre les que destaquem Huracà 1724, Navegants i Nàufrags en la ruta del Mercuri, Xocolat, Aliment dels déus o La vida als castells, i sota el mestratge dels professors Josep Fontana i Borja de Riquer, en els darrers anys ha donat un tom professional dedicant-se a la investigació històrica de les comarques de la diòcesi de Tortosa, centrant-se especialment en figures com la de Francesc Mestre i Noé. D'aquí ne surt la seva tesi doctoral, El primer catalanisme a les Terres de l'Ebre, Francesc Mestre i Noé, presentada el 2019 a la Universitat Autònoma de Barcelona, o la publicació de treballs com El Franctirador, Francesc Mestre i la veu de Tortosa, publicat per l'editorial Rafael Dalmau l'any 2018. En l'actualitat és investigadora postdoctoral del grup de recerca i estudis sobre política, institucions i corrupció de l'època contemporània del Centre d'Estudis sobre Dictadures i Democràcies de la Universitat Autònoma de Barcelona i de l'Associació d'Història Contemporània. I ara ja li donarem pas en aquesta conferència que ja ha titulat Gestació i orígens del Museu de Tortosa, la història d'un somni trencat, i que segur que no ens deixarà indiferents a ningú. I per tant, moltes gràcies, sobretot també per la teva col·laboració, perquè sempre que t'ho demanem estàs aquí i ens permets redescobrir una miqueta més la nostra ciutat. Gràcies. Gràcies, Sender, perquè a vegades m'he d'acotxar, si no, els micros sempre queden baixos. Bona tarda a tothom. Primer que res, gràcies per la presentació, Marc. També a Eva Castellanos vull donar les gràcies perquè em dona l'oportunitat de poder explicar una part de la meva investigació que he pogut explicar molt poques vegades. Quan vaig presentar la tesi doctoral, el nou director de tesis del comitè, que en aquells moments era el comitè Ivan Modó de la Universitat Autònoma de Barcelona, em van dir, s'ha entrat en la política. La cultura ja en parlarem. I malauradament la cultura sempre queda relegada en un segon lloc i avui tinc l'oportunitat de poder parlar que sigui d'una petitíssima part d'aquesta cultura que precisament és aquesta història del Museu de Tortosa. I és que el Museu de Tortosa té una història coneguda, té una història desconeguda i té una història distorsionada. I avui ne parlarem una mica de totes elles. Per això el títol de la conferència és Gestació i orígens del Museu de Tortosa, la història d'un somni trencat. Una mica ja ens avança al final, però... Iniciaré la meva conferència fent un petit preàmbul per a situar la figura de Francesc Mestre i Noé, perquè és una figura que té molt a veure amb aquesta gestació i també amb la fundació del Museu de Tortosa. Actualment, i ara sí que m'enfoca el micro, Actualment, l'arqueologia
l'arqueologia actual, aquí podem veure diversos tipus de jaciments arqueològics. Hi ha un jaciment ibèric, que és el de Puigcastellet a Lloret de Mar. Tenim una peça de parets fines del derelicte Culip IV del segle I abans de Crist. Una altra fotografia que és del derelicte de Porquerolles a França amb ceràmiques gregues de figures negres del segle VI abans de Crist. I aquí tenim una imatge que s'està excavant ja l'estructura d'un vaixell del segle XVII després de Crist també a França. Aquesta imatge la poso perquè, tot i que estem parlant de diferents jaciments arqueològics i inclús de jaciments terrestres i de jaciments subaquàtics, i que les metodologies d'excavació són diferents, tenen totes elles una qüestió en comú. I és que les peces arqueològiques i també les estructures arqueològiques només tenen valor dins del seu context. Una peça arqueològica és com una peça d'un trencaclosques. Quan tu la treus del trencaclosques, queda un forat allà enmig. Per tant, no veus la visió completa o la informació que t'està donant aquell trencaclosques. Doncs un jaciment és igual. Quan extraiem una peça del seu lloc i no la documentem bé, estem perdent tota aquella informació. Deixa-ho mica. A finals del segle XIX, l'arqueologia era considerada com una ciència auxiliar de la història. La seva funció es cenyia en trobar i col·leccionar objectes antics i la seva metodologia es centrava en l'excavació. Però cuidado, l'excavació que en aquells moments volia dir només moure terres, res més. Sense cap enfoc científic clar. Les peces arqueològiques eren valorades com a mercaderies dins del concepte art antic o antiguitats. I les peces eren extretes del seu context sense una anàlisi prèvia que permetés conèixer el seu ús social, funcional o estructural. La funció dels museus era merament la d'exhibidors de peces. Aquí podem veure dues imatges. En aquesta imatge d'aquí és la Sala Parés de Barcelona als voltants de l'any 1888, quan se va fer l'exposició universal de Barcelona. Podeu veure que al fons hi ha tot de quadres amuntegats, hi ha dibuixos, quadres, no hi ha cap ordre ni per l'autor ni res. I que aquí hi ha una vitrina, on sabeu, aquí baix, on hi ha un altre tipus de materials. Però la gent que va veure l'exposició no té cap informació sobre què està veient exactament. Aquí tenim una altra forma d'exposició. En aquest cas, aquesta exposició es va portar a terme al Museu de Tortosa al voltant de l'any 1900 i forma part del que era la col·lecció arqueològica de Francesc Mestre i Moll. Però la manera que està exposada, aquestes peces també és molt curiosa, investigant l'origen, que això m'ha portat temps, d'investigar l'origen d'aquestes peces, resulta que les úniques que realment procedeixen d'aquí de Terres de l'Ebre són aquestes dues d'aquí. Un escarabeu egipci i una mena de gosset de ferro que es va identificar per Boix i Pere com un ídol ibèric. Però aquestes ampolletes procedeixen del jaciment d'Empúries. Però tot això està mostrat en una sola vitrina. Per tant, diguéssim, hi ha una barreja de materials, la gent els està veient aquí, no sap què són, no sap de quina època són, i així és com funcionaven els museus del segle XIX. L'arqueologia no prendrà entitat pròpia a la península ibèrica fins l'any 1915, en què el professor Pere Boix i Pere creia l'escola dins de la Universitat de Barcelona anomenada Escola Catalana d'Arqueologia. En aquells moments es deia Escola Barcelonesa d'Arqueologia perquè tots eren alumnes de la Universitat de Barcelona. Però després ha estat reconeguda com a Escola Catalana d'Arqueologia que va funcionar entre 1915 i 1936. Precisament aquesta escola serà la pionera en la introducció de metodologies arqueològiques modernes a tota la península ibèrica i Boix i Pere serà el prehistoriador /arqueòleg, perquè en aquells moments no hi havia una diferència, avui en dia sí que diferenciem entre prehistoriadors i arqueòlegs. Serà el més destacat dels països de la Mediterrània occidental i l'organitzador de l'esquema històric de la península ibèrica en èpoques primitives. És tot just en aquest moment
quan la prehistòria i l'arqueologia deixin de ser considerades ciències auxiliars de la història. Me fa falta els trossos d'un poble. Bé, això que veu aquí, el títol és Francesc Mestre no era un home avançat al seu temps. Això que veu aquí són les fitxes i els dossiers arqueològics que Francesc Mestre feia de totes aquelles peces que quan se feien obres a la ciutat anaven sortint. I jo les tenia al l'arxiu de casa, al principi me van semblar molt interessants per la informació que donaven, però no va ser fins que vaig començar a investigar i a posar-li una cronologia, és a dir, en quin any havien estat elaborades, que és quan me'n dono compte de la importància que tenen aquestes fitxes. I és que ja a la dècada de 1890, és a dir, 25 anys abans del que he dit abans de Boix i Pere, Mestre ja estava elaborant les fitxes i els dossiers tal com s'elaborarien 25 anys més tard. A través d'aquestes fitxes i aquests dossiers també queda clar que Mestre diferencia entre el que és una excavació moviment de terra i el que és una excavació sistemàtica, és a dir, una excavació amb metodologia arqueològica, que és com parlaríem avui en dia, diguéssim, amb un vocabulari actual. A través d'aquestes fitxes també queda patent que Mestre té molt clars els conceptes com el que és l'arqueologia contextual molt abans que aquesta s'implanti a les universitats de la península Ibèrica. I, de fet, en aquells moments només hi ha 2 escoles arqueològiques europees que comencin a apuntar en aquest sentit. Per una banda és l'escola francesa i per l'altra banda és l'escola alemanya. Investigant quins contactes podia tindre, n'he trobat alguns ja amb l'escola francesa i quasi tots amb l'escola alemanya. L'escola alemanya tindrà un departament hispanista molt potent que reconeix a Francesc Mestre, en aquells moments ja a finals del segle XIX com a arqueòleg, gran arqueòleg espanyol, com a moment, i que tindrà contacte amb ell, perquè vindrà a Tortosa, fins a la Guerra Civil. Això que veu aquí davant és un brevíssim mestrinet d'un currículum així de gruixut. Jo el que he fet ha sigut fer una tria de tot allò que em pogués creure només en una diapositiva. Si analitzem aquest currículum, comprovarem en primer lloc el seu aprenentatge com a deixeble avançat de 2 figures cabdals de l'arqueologia del moment. Una és Mossèn Ramon Maia i l'altre és el pare jesuïta Fidel Fita, que acabaria sent president de l'Acadèmia d'Història. I en segon lloc, cronològicament parlant, descobrirem la seva relació amb el món científic de l'arqueologia europea. Podeu veure aquí la Societat Acadèmique d'Histoire Internacional, l'Associació Artística Arqueològica Barcelonesa, altra vegada la Societat Arqueològica du Midi de la France, l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, és a dir, les acadèmies i les universitats fronteres, ell n'era membre. Quan tots aquests títols, una de les coses que expliquen és per quin motiu es fa membre a Francesc Mestre. I el que diuen és, els informes que diuen és que els informes i serveis científics constants portats a terme per Mestre informant de troballes i de la importància de la ciutat i del municipi de Tortosa com a jaciment arqueològic. I és que Mestre, al meu entendre en aquells moments, està fent un crit de socors a l'arqueologia internacional perquè aquí a Tortosa està desapareixent els jaciments arqueològics i està demanant ajuda a través d'aquests informes. Els està dient, senyors, això ho tenim aquí, això està desapareixent, què hem de fer? I jo entenc aquesta laboriositat en aquest sentit. Quasi em tinc que anar assenyalant diapositives i parlo des d'aquest micro. Ara sí que ja entro a parlar de la gestació del museu, és a dir, ja entro en tema. Però per a parlar de la gestació
presentació del museu ens han de remetre a la dècada de 1880 i 1890 a Barcelona, perquè és el moment en què Francesc Mestre i Nogués se'n va estudiar a Barcelona, l'any 1883. En aquells moments, Barcelona era un punt de trobada intergeneracional entre gent procedent de tots els països catalans. Un moment en què s'estan produint molts canvis a nivell urbanístic. Hem de pensar al Pla Cerdà, un pla que serà copiat i imitat en moltes ciutats de la península Ibèrica, també a nivell europeu, i fins i tot serà imitat a Tortosa. Imitat en menor mesura a l'Eixample del Rastre i en major mesura a l'Eixample del Temple. És a dir, l'estructura del Pla Cerdà també s'implantarà aquí. Barcelona també està canviant de cara, se'n sembla, de cara a l'Exposició Universal de 1888. Els tallers d'arquitectura, d'escultura, de pintura, de vitralleria, de banisteria, de ceràmica es troben en plena ebullició de creativitat. Allí s'estan repensant conceptes com art, arquitectura, música, musicologia, urbanisme, cultura, patrimoni, convertint Barcelona i Catalunya en l'epicentre de nous corrents de pensament, en un lloc per l'intercanvi de noves idees. Aquesta imatge que podeu veure aquí, hi ha un grup de gent, està feta l'any 1883, són la colla d'amics que rebrà el Francesc Mestre quan arriba a Barcelona. Però és que entre aquesta colla d'amics trobeu aquí a l'esquerra que està l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner, Josep Bixart, l'escultor Agustí Querol, Francesc Alió, l'editor Francesc Mateu, l'escriptor Narcís Oller, el dramaturg Àngel Guimerà, Artur Marriera, Ferran Aguiló, Eduard Todà, Pere Albert, Antoni Llustià o Frederic Soler a Serafí Pitarra. És a dir, un grup de gent molt heterogènic que realment revolucionarà la cultura catalana tal i com s'havia entès fins a aquells moments. Però és que aquests canvis també s'estan portant a terme a Tortosa. L'abatiment de les muralles, tenim una foto aquí davant, això de les muralles del Temple. La urbanització dels carrers com del carrer de la Rosa, la zona d'esbarjo de Remolins, aquí dins vull destacar la plaça de Bous, el balneari i el teatre Porcar, que era un dels epicentres culturals de la ciutat. Però aquesta dècada de 1880 a 1890 també és una dècada de transició. És en el moment en què s'inicien els primers passos que conduiran del catalanisme cultural al catalanisme polític. I d'aquí en naixerà un nou concepte de país i un nou concepte de cultura. La Renaixença ha quedat enrere i el nou concepte cultura catalana passa a formar part de la columna vertebral del país que es vol construir. I dins d'aquesta columna vertebral hi pren molta rellevància la cultura local. D'aquesta idea, tres amics que els tenim aquí, aquests tres amics són Felip Pedrell, al mig Francesc Mestre, i aquí a la punta un joveníssim Agustí Querol, començaran a construir el seu propi imaginari de país. Un imaginari en el que el territori que els va veure néixer ha de prendre protagonisme i ho ha de fer mostrant-se obert al vent al món. Com? Doncs amb la creació d'un gran centre cultural, però a Tortosa, formant part d'un museu d'art modern, un museu arqueològic i un museu d'arts populars, en el que artistes i artesans locals puguin mostrar al món la seva obra i el municipi i la comarca de Tortosa pugui donar a conèixer el seu patrimoni. Un espai on hi ha d'haver una gran biblioteca que reculli totes aquelles publicacions que facin referència a aquesta cultura local i als seus protagonistes, i un arxiu on es reculli i es custodi tota aquella documentació que faci referència a les peces exposades en el seu lloc de procedència o als seus autors. Això va sortir la idea que Eva, Enric, el dia que vam fer aquell diàleg sobre Leo Escoda, sobre que moltes vegades els museus recull l'obra, però no recollim el procés que els autors estan fent al llarg de tota la creativitat de la seva obra. Mestre Noé aquí està dient, senyors, hem de fer un arxiu que reculli tot aquest material que s'està fent aquesta creativitat. I a més ha d'estar a la disposició dels investigadors, però també dels escolars. Els mestres tenen que portar els nens al museu per aprendre directament del que s'està exposant, el
puguin consultar a la biblioteca allò que està parlant i que està fent referència directa a l'obra que està exposant. D'aquest catalanisme cultural en neix un nou concepte, l'excursionisme científic, és a dir, una manera de prendre el pols al territori. A través de l'excursionisme científic es comença a prendre consciència de que aquest país que es vol construir va més enllà de Barcelona, senyors, que la perifèria és important, que la perifèria és creadora i és exportadora de talent. La perifèria ha de poder explicar i ha de poder defensar la seva pròpia cultura i la seva pròpia història. Tanmateix, ha de tenir mitjans suficients per poder protegir el seu patrimoni i per poder crear els seus propis centres culturals, que al cap i a la fi és el que han de ser els museus locals. Aquí podeu veure, us explico aquesta foto perquè és molt divertida, aquesta imatge. Canvio de micro. Aquí podeu veure, el primer centre excursionista que es funda a Tortosa és la Colla de l'Olla, l'anomenada la Colla de l'Olla. El funda Francesc Mestre i Noé, se funda l'any 1889 i precisament d'aquest grup en sortirà les primeres fotografies, Joan i postals. Joan Cadenes, que el tenim aquí, especialista en postals, i Joan i Sofia també aficionats al tema de les postals. Bé, d'aquí en sortirà no solament aquesta afició a la fotografia, perquè es reuniran els experts, diguéssim, els aficionats a la fotografia, sinó que també se'n farà el primer concurs de fotografia organitzat pel Centre Excursionista de Tortosa. Què he tocat? He tocat alguna que no tenia que tocar, que sí? És que la pantalla és tàctil i pensava que tenia una tele davant. Bé, aquest centre excursionista passarà a l'any 1902 a ser el centre excursionista de Tortosa, vinculat a l'Ateneu de Tortosa. Però bé, aquest centre excursionista, ja des de l'any 1889, està fent campanyes de recuperació de les creus de terme, de les ermites de Tortosa, de les torres de Guaita. Per tant, estan fent aquesta crida de senyors, el que hem dit abans, tenim un patrimoni que l'estem perdent, les creus de terme s'estan enderrocant, està desapareixent el material. I aquí s'agrupa una sèrie de gent que contacten amb l'Acadèmia de San Fernando, que contacten amb l'Acadèmia d'Història, i es diu, això està aquí en aquest territori i hem de fer alguna cosa. Per això és important que el propi territori comenci a prendre consciència de que la perifèria, és a dir, que aquest territori és important. Que la perifèria ha de poder defensar la seva cultura, el que he explicat abans, no em torno a repetir. Bé, el primer assaig museogràfic que intenta portar a terme un assaig sobre el que podia ser aquest primer museu es fa a través d'un projecte cultural que serà la primera exposició d'antiguitats i belles arts del Centre Mercantil de Tortosa, portada a terme l'any 1890. En aquest cas, el que fan és que es posen col·leccions privades i val a dir que en aquest cas el model expositiu es regirà per criteris de col·leccionisme. Avui no parlarem de col·leccionisme, parlarem de museologia i de museografia. És un altre criteri a part, però que en aquest cas es va creure oportú fer-ho perquè era la col·lecció de Miquel Bau, a la de la Marquesa de la Roca, i llavors es feien col·leccions tancades per la propietat d'aquests col·leccionistes. Bé, ara sí que entrem al moment de la fundació del Museu Arqueològic de Tortosa, que es funda el 25 de juliol de l'any 1900, i el seu primer director és Joan Abril i Guanyavents, que va ser entre l'any 1900 i 1902. Joan Abril neix a Mataró l'any 1852, és a dir, que ell se troba generacionalment enmig de la generació de Felip Pedrell, que ell va néixer a la dècada de 1840, i la generació d'Agustí Querol i de Francesc Mestre, que van néixer a la dècada de 1860. Joan Abril és arquitecte i té 48 anys en el moment d'assumir el càrrec de director del museu. Ell és membre de la Unió Catalanista i del Centre Excursionista de Catalunya, del que Mestre n'és delegat per Tortosa durant tota la dècada de 1890.
Per aquest motiu, s'havindrà a adoptar les directrius marcades per aquestes dues entitats catalanistes per a la instauració de museus locals per tot el territori català. De fet, aquestes directrius són recollides en el primer reglament del museu, encara l'any 1901, i portat a terme per la Junta del Museu Arqueològic. En aquells moments estava presidida per el llavors alcalde Miquel Bau Isern i de la que va ser vocal secretari Francesc Mestre i Noguer. I aquest reglament marcarà uns objectius ben clars. Primera, les col·leccions han de tenir un caràcter local, és a dir, les peces han de procedir del propi municipi. És necessària la cooperació de persones il·lustrades i de bona voluntat. S'ha de constituir una junta, composta d'un representant de l'Ajuntament, en aquest cas era Miquel Bau Isern, i d'un representant d'aquelles entitats i persones que per mèrits propis o significació social puguin ser una garantia per a aquest projecte. El museu ha de tenir un caràcter oficialment popular i per tant ha de ser un museu públic, amb una junta completament autònoma. I per últim, tots els objectes han de ser custodiats en un local facilitat per l'Ajuntament, perquè el que es veia era el perill de que si el local era privat, les peces acabessin sent requisades per la propietat. És a dir, peces públiques en un local privat tenien mal final. Val a dir que la vinculació d'Abril amb el catalanisme polític de Francesc Mestre i Noguer està difonent a través del seu periòdic La Veu de Tortosa serà el principal motiu dels atacs i del descrèdit que rebrà com a director del museu. Per part dels periòdics, especialment per part dels periòdics Los Debates i per part del periòdic La Verdad, i els seus respectius grups polítics, que són el gauchisme i el gonçalisme, ambdós representants de la vella política bipartidista de la restauració borbònica. Explico que el gonçalisme no fa falta explicar-lo gaire perquè tothom s'entén que són els seguidors de Teodoro González. El gauchisme potser sí que val la pena explicar-lo, perquè els gauchistes són els seguidors d'Albert Bosch i Fustegueres. Albert Bosch i Fustegueres era, diguem, la mà dreta d'un ministre que es deia Francisco Romero Robledo, que era un catalanofòbic i que tenia un grup de seguidors a Catalunya que es coneixien com els catalanes de Castilla. Doncs bé, Albert Bosch i Fustegueres va ser, a banda després de molts anys ser reconegut com paradigma de la corrupció, va ser alcalde de Madrid, i quan va ser alcalde de Madrid es va castellanitzar els cognoms. I allà a Madrid era conegut com Alberto Bosch i Fustegueres. Per tant, els tortosins seguidors de Bosch no van agafar el cognom català de Bosch, que seria bosquisme, sinó que van agafar la pronunciació madrilenya de Bosch i per tant se van dir botxistes. Bé, amb tot això en realitat el que ens trobem és davant d'un sistema de la restauració totalment col·lapsat i obsolet. Un panorama en què el catalanisme polític es presenta com una proposta vertebrada dins de la societat catalana de la que patrimoni, cultura i llengua en són els seus eixos principals. I aquí comencem en el que és probablement la història més fosca del museu. És on comencen les distorsions, les falsitats, les desesperitats, les denúncies. I és que la campanya política i periodística contra Joan Abril arribarà al seu clímax amb la denúncia que Teodoro González farà davant dels tribunals de justícia. Aquesta denúncia és el motiu pel qual Abril sigui rellevat del càrrec de director del museu i, com a conseqüència, la Junta del Museu presenti en ple la seva dimissió com a senyal de protesta i abandoni la creació del Museu d'Art Modern de la comarca de Tortosa. Val a dir que un dels protagonistes clau d'aquestes alteracions serà Ramon Vergés Paulí, ja que ell és el veritable constructor de la imatge pública de Teodoro González, una figura que Vergés Paulí transformarà en mítica i omnipresent, posicionant-la en llocs i situacions en les que la documentació ens demostra que González ni va ser ni va poder tenir res a veure. En aquesta imatge podeu veure aquí al mig. És un trosset d'un article del periòdic La Libertat de l'any 1902, el periòdic que estava dirigit per Ramon Vergés Paulí, i en la que Vergés afirma
que Teodoro González va haver d'invertir milers de pessetes de la seva pròpia butxaca en la compra de l'església del convent de Sant Domènec perquè fos la nova seu del museu. Bé, la documentació afortunadament posa les coses a lloc i el que ens demostra que González no va tindre res a veure en aquest assumpte. Aquesta església pertanyia al rang de guerra i la seva cessió com a nova seu del museu es va portar a terme gràcies a les gestions portades a terme, entre d'altres, pels llavors diputats Manuel Quindelani de la Torre, Vicenç López Puigcerver i pel que era llavors delegat de Foment, Francesc Mestrelloy, que és a qui l'Ajuntament li va encarregar que negociés la cessió del convent del Rang de Guerra a l'Ajuntament de Tortosa. Però potser el cas més escandalós de la manipulació històrica ens el trobem amb els 6 volums de les espurnes a la llar de Ramon Vergés Paulí. A mi he de dir que com a historiadora aquests 6 volums m'han portat pel carrer de la Marroura. És així. I com a exemple del que dic, només citaré una de les cròniques que sobre Teodoro González se publica en el volum 6, que es titula Les primícies del nostre museu. I ho faré de manera resumida, però diu així, diu: I don Teodoro? Diu, està molt lluny. No està molt lluny, sobretot les tardes diumengeres en què t'agafa de l'orella i, vulgues o no vulgues, t'havia d'acompanyar en les teves excursions per les costes de Santa Clara, del Garrofer, del Castell i pels carrerons del barri de Remolins. Semblant als senyors feudals de Horca i Cuchillo, i ara cuidado el que diu, entrava casa per casa com soldat que rastrejava botí de guerra. Us imagineu la imatge? Qui no em portava de cap? Doncs senzillament fer una requisa per totes les cuines, no per destapar cassoles i tastar les viandes, sinó per endur-se'n, i aquí se'n dona compte que s'ha passat de frenada i diu, naturalment, que no permís dels amos, i fent compres o barates totes les artimanyes o relíquies de la velloria que per allí es guardessin. Un salt en aquesta contalla i diu: a les costes de Tortosa, habitades per una gent treballadora, s'hi va fer el primer pregó que començà a enriquir el nostre gloriós Museu de la Vergonya, fundat per Teodoro González. Aquell que les tardes diumengeres, acompanyat d'algun amic del club, les assaltava en busca d'antigalles rares i que s'empinava tan alt que un dia arribà al convent de Santa Clara i amb bons capllaços, perquè no s'escapessin, se n'han portat 2 lleons de pedra que durant algunes centúries van ser fidels guardians d'aquell venerable monestir. No sabeu el temps que he estat buscant aquests lleons, vos ho asseguro, perquè resulta que al convent de Santa Clara no va haver-hi mai aquests 2 lleons. I ara us explico com vaig averiguar on estaven els 2 lleons, que per cert van ser ingressats d'aquella època al Museu de Tortosa. Gràcies a les fitxes de Francesc Mestrelloy, aquí tenim, aquesta és una de les fitxes, és un croquis del tram de la muralla del temple, des del riu. Això és el tram de muralla del riu. Això seria el portal del temple, la plaça de la Barbacana, que avui en dia equivaldria a la plaça d'Alfonso. Aquí tindríem el portal de Sant Joan, això és el coll de Sant Joan i això d'aquí seria per entendre's l'actual Cervantes. Doncs aquí estaria el camp dels Titets. I aquí hi ha 2 quadradets que estan en una lletra que es diu lletra E. Doncs aquí a la lletra E el que he fet és que aquí baix continuava això, però estava tan petitet, que he volgut separar-ho en 2 imatges. Llavors, allà veieu que hi ha 2 columnes amb 2 lleons a sobre. Doncs la lletra E diu el següent. Columnes de pedra quadrades amb socolada i capitell col·locades davant la primera casa d'Abril, a modo d'arc de triomf. Al damunt, mirant a Tortosa, hi havia 2 lleons. Bingo! Aquí estaven els lleons, és a dir, no al convent de Santa Clara. Bé, això serà una constant i per això dic que m'ha portat com a historiadora pel carrer de l'Amargura, perquè sempre tinc per costum tota la bibliografia verificar-la. O sigui, qualsevol treball històric s'ha de poder verificar totes les fonts i un altre historiador ha de poder refer la feina que tu has fet. I per tant, com a historiadors també el que fem és revisar totes les obres abans de citar-les a la nostra bibliografia de les nostres investigacions. Per això dic que em va portar pel carrer de l'Amargura, perquè no havia manera de trobar les coses.
quadre amb els directors del Museu de Tortosa fins a la Guerra Civil, i aquí hi ha una línia que trenca i que jo l'he volgut marcar així perquè és quan se trenca el somni. Per tant, jo el que us explicaré avui és des de l'any 1900, d'abril ja n'hem parlat, de la Junta del Museu Arqueològic de l'any 1900 n'hem parlat, però el que us explicaré va des del 1902 fins al 1913. Això va succeir Maria Aliart i Guinyó entre l'any 1902 i l'any 1903. Aliart, en el moment que s'havia càrrec de director, treballava com a escrivent lineal. Era col·laborador del periòdic Tortosa i los Debates, representant del butxisme local. Què vol dir això? Que González va presentar la denúncia contra Abril esperant treure rèdits, però qui va treure rèdits no va ser el gonçalisme, sinó que va ser el butxisme. Això passa molt de política. Aliart el va succeir un company d'estudis del Col·legi de Sant Lluís Gonçalves que es deia Joan Audí i Beltrán entre l'any 1903 i l'any 1906. Audí era llicenciat en Dret i l'any 1899 fou nomenat secretari en cap de l'Ajuntament de Tortosa, càrrec que ocupava fins l'any 1901, en què fou denunciat per desfalc de les arques públiques. Bé, com a premi, l'any 1903 és nomenat director arxiver del Museu Municipal de Tortosa, ocupant aquest càrrec fins l'any 1906. Bé, en realitat, Joan Audí estava destinat a l'oficina que elaborava el padró municipal per encàrrec del que llavors era l'alcalde de Tortosa, Antoni de Ramon i de Gària, motiu pel qual el museu es romandrà pràcticament tancat al públic. Aquest serà el principal motiu pel qual l'any 1905 membres del consistori municipal proposin la supressió de la plaça de director del Museu Arxiu Municipal de Tortosa. De fet, aquesta plaça quedarà vacant fins l'any 1908, en què el gonçalisme finalment del seu prèmit i aconsegueix col·locar el seu candidat. Aquest candidat es diu Joan Bautista Bofill i Palazzi, conegut dins de la premsa amb el sobrenom de Monaldo Escudero. I va ser director entre l'any 1808 i l'any 1908 i 1909. Ara m'estic dient. Mossèn Joan Bautista Bofill havia nascut a Tortosa l'any 1860, per tant era 6 anys més gran que Francesc Mestre i Noel. Va iniciar-se en els estudis històrics al costat del canonge Ramon O'Callaghan, fins que aquest el substitueix per un ajudant joveníssim anomenat Francesc Mestre i Noel. D'aquí en sortiran la gelosia i la rancúnia de Bofill cap a Mestre, i també el motiu pel qual, quan Mestre abandoni la redacció del periòdic La Verdad per a fundar el periòdic La Veu de Tortosa, Teodoro González el substitueixi com a redactor per Joan Bofill. La col·locació de Bofill com a director del Museu Arxiu serà l'últim acte d'incidència política de Teodoro González abans de la seva mort l'any 1910. Val a dir que molts dels articles de Joan Bautista Bofill són un veritable despropòsit històric. De fet, el que llavors era director del Museu Arqueològic de Tarragona, Miguel de l'Arco i Molinero, el definirà en els seus articles com a constructor de castells de naips que són necessaris desfer en honor de la veritat històrica. Joan Bautista Bofill serà substituït al capdavant del Museu Municipal per un altre sacerdot, Josep Domingo Ramírez, que va ser-ho entre l'any 1910 i 1911, que entrarà com a director per influència del seu germà, que era el procurador dels tribunals, Francesc Domingo Ramírez, que havia estat regidor de l'Ajuntament de Tortosa pel Partit Fusionista i expulsat del propi Partit Fusionista, que va ser llavors quan va simpatitzar amb els butxistes i és per això que aconseguís que el seu germà entri com a director del museu. Val a dir que la seva història de Tortosa Enric Ballari el confon amb Josep Domingo i Fort. I en aquest punt crec que val la pena aclarir que Ballari és un altre dels elements distorsionadors de la història del museu. I en aquest cas de la catalogació de l'arxiu que hi situa entre l'any 1910 i l'any 1911. Bé, afortunadament la documentació és molt clara en aquest respecte
I sabem que l'any 1899 l'Ajuntament de Tortosa havia encarregat a Francesc Mestre la catalogació de l'arxiu municipal. De fet, és per aquest motiu que el nomena, per unanimitat de tot el consistori, arxiver bibliotecari honorari sense sou. El que succeeix és que l'any 1910 Francesc Mestre li demana a Mariano Galindo era fill de Calaceit, havia estudiat filosofia i lletres i en aquells moments ell col·laborava en excavacions de Calaceit al costat de Pedro Giotera, precisament, en unes excavacions que va estar fent allà. I ell li demana que per favor l'ajudi i que s'incorpori per ajudar-lo per acabar aquestes tasques de classificació de l'arxiu bibliotecari que fins a aquells moments les havia portat Mestre en solitari. En aquells moments ha de deixar aquesta tasca a mans de Galindo perquè és el moment que està nomenat cronista de la ciutat de Tortosa, conseller provincial de foment de la província de Tarragona. Per tant, diguéssim, no pot abarcar més coses i demana aquesta ajuda perquè Galindo, que de fet serà ell que acabarà aquesta classificació de l'arxiu. Amb la destitució de Josep Domingo, ja estem aquí, es crearà la primera Junta Autònoma del Museu el 21 de novembre de l'any 1911, aquest cop ja presidida per Francesc Mestre i Noé, de la que en serà vocal Frederic Pastor i Lluís. Bé, arribats a aquest punt, tinc que tornar malauradament a desmentir a Enric Bayerri respecte de l'elaboració del reglament del museu de l'any 1911 que ell atribueix a Domingo. Per una carta de Josep Puig i Cadafalch a Francesc Mestre, datada el 14 de desembre de 1911, sabem que Puig i Cadafalch li envia a Mestre les bases de la Constitució de la Junta de Belles Arts de Barcelona. En aquests moments és l'única reglamentació oficial existent per als museus. I li envia perquè Mestre la utilitzi com a president del patronat d'aquesta Junta Autònoma del Museu Arxiu com a base o punt de partida per a la redacció del nou reglament que ha de regir aquest museu. Puig i Cadafalch li aconsella a Mestre que redacti el nou reglament amb un major temps de permanència per a la Junta del Patronat. I va dir que aquesta carta i la redacció del museu es porta a terme quan ja ha estat dimitit Josep Domingo Ramírez. Per això no és cert el que diu Bayerri. Vist tot el que ha passat fins al museu en aquests moments, Francesc Mestre el que farà és que li enviarà fotografies fetes, realitzades per ell mateix, del museu amb les peces que consideri més importants per a que aquesta documentació fotogràfica quedi registrada en l'arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, que a pesar de que puguin desaparèixer les peces, que és el que ha estat passant durant aquests anys, a l'Institut d'Estudis Catalans quedi reflectit que va haver-hi algun dia al Museu de Tortosa. Ja vaig acabant, Ja vaig acabant. Perquè, com diu, el somni es trenca i té conseqüències aquest trencament. A la imatge, el que teniu són dos fragments d'una carta que Felip Pedrell li envia a Francesc Mestre, que us explicaré. Primer començo explicant que tot aquest somni sembla que es va portar a terme l'any 1911, quan s'efectua l'homenatge de Felip Pedrell. És el moment que Felip Pedrell fa la donació del seu arxiu personal, del seu arxiu de música i musicologia, a la ciutat de Tortosa i fa tot aquest llegat musical per a que es fundi una secció específica dins d'aquest nou museu d'art modern que es vol construir, que es vol fer a través d'aquesta Junta Autònoma, anomenat Llegat Pedrell. Pedrell demana específicament que el director del museu sigui Francesc Mestre i tota la Junta Autònoma ho vota per unanimitat. Però Mestre no pot acceptar pels mateixos motius que abans he explicat. Té altres responsabilitats i el que hi fa és que proposa Joan Abril. Aquí començarà una nova campanya de descrèdit de Vergés Paulí contra Abril, motiu pel qual, finalment, Frederic Pastor i Lluís serà nomenat director del museu. Bé, en aquest primer fragment d'aquesta carta
s'explica com va ser poc més d'un any des que Pedrell va fer aquesta donació del seu llegat a la ciutat de Tortosa i morta Carme, la seva filla, que era, diguéssim, la que tenia que dirigir aquest llegat Pedrell, els incompliments i la falta d'acord dins del consistori municipal el tenen molt preocupat. Crec que és necessari explicar que el motiu principal de les violentes discussions dins del consistori municipal és el fet que alguns regidors consideren la cultura com un luxe per a rics i fan menyspreu públic de Felip Pedrell i el seu llegat. Això arriba a orelles de Felip Pedrell i el que fa és que a la segona apartat li planteja a Mestre cercar una altra institució que realment protegeixi el seu llegat, en faci difusió, i cito textualment, obra de cultura i d'estudi per a investigadors i per a músics. En aquest segon fragment de la carta, Pedrell argumenta la seva decisió explicant que els membres del consistori municipal, vist lo vist, no sabran fer aquesta obra de cultura a què es van comprometre l'Ajuntament en el seu moment. I diu, ni ho faran, ni voldran, ni el duc amb una junta autònoma. Llavors Pedrell es pregunta, sabrem trobar valor per a presenciar la desenfrenada lluita d'amors propis i d'ignorància d'elements tan incultes que entendran fer obra de patriotisme cridant com a bàrbars? En resum, així serà com a llegat Pedrell marxarà cap a Barcelona i ingressarà com una secció independent de l'Institut d'Estudis Catalans. I aquest serà el darrer motiu pel que Tortosa perdrà la possibilitat de tenir no tan sols el llegat Pedrell, sinó el museu i el centre cultural que Mestre, Pedrell i Querol havien somiat per a les Terres de l'Ebre. A partir d'aquí, que és el que no explico, que us he dit abans d'aquest quadre, el que queda del Museu Arxiu forma part d'una etapa històrica que, al meu entendre, ha de ser analitzada i exposada a part de manera monogràfica. Un període en el que Enric Ballern i la seva peculiar personalitat, enmarcada, val a dir-ho, per una malaltia mental en aquells moments diagnosticada com a neurastènia, en serà el protagonista absolut. I ara anem en temps. Tenim temps, penso que poden haver moltes preguntes i dubtes i curiositats. He deixat un temps perquè poguéssim parlar una mica, si teniu ganes, de tot això. Algú teniu alguna pregunta, algun dubte, alguna curiositat? Ho dic perquè m'he posat amb dos personatges que soc conscient que suposo que us la... Totes les peces de les fitxes que feia el mestre i Noé s'han conservat, se sap com paren, això dels lleons... Una part de les fitxes les conservo jo com a legatària de Francesc Mestre, una altra part de les fitxes van ser espoliades durant la Guerra Civil. Millor dit, no espoliades, no ho estic dient bé, perdó. Jordi Rubió i Balaguer, bon amic de Francesc Mestre, com va vindre a salvaguardar l'arxiu de la catedral i l'arxiu municipal de Tortosa, que per cert ho va fer-ho amb uns autobusos que conduïen les seues bibliotecàries de la Biblioteca Central de Barcelona, i una d'elles, malauradament, va morir perquè li va caure un obús a sobre. Mentre estava salvaguardant aquest patrimoni, ho va depositar això a la Biblioteca Central de Barcelona. Acabada la guerra, Enric Ballern va ser nomenat comissari de la salvaguarda del patrimoni de Tortosa per part de la dictadura franquista i tinc les cartes on el mestre li demana que, per favor, ell està intentant posar-se en contacte amb els representants d'aquell moment de la Biblioteca Central i Ballern li diu, bueno, doncs ja t'ho recuperaré jo. Bé, Ballern ho va recuperar, però s'ho va quedar ell. I no solament s'ho va quedar ell, sinó que va segellar com a arxiu personal Enric Ballern articles de premsa, cartes particulars de Francesc Mestre, fins i tot fitxers. Quan va morir Ballern l'any 1958, suposo que la seva viuda no sabia què fer amb allò, i això no va passar al llegat Ballern que avui en dia està aquí a l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, sinó que el que va fer la viuda, suposo que per vergonya, va tornar a la Biblioteca de Catalunya. Allí va quedar embalat
abans de la mort del meu pare ja vam anar a parlar amb l'últim director de la Biblioteca de Catalunya reclamant precisament aquest llegat i el director ens va reconèixer que encara quedava molt per desembalar i que no sabia si això es trobava allà o no es trobava allà. Per a sorpresa meva, l'any 2011 me trobo per internet un llegat francès Mestrinyo a la Biblioteca de Catalunya. La biblioteca ho havia trobat però no es va posar en contacte ni amb el que era el legatari del meu pare, o ni amb mi, que era el legatari de l'Erema, i en aquests moments està a la Biblioteca de Catalunya. Considero que està ben bé, perquè estava ben custodiat i ben guardat. Preferiria que tot el llegat, diguéssim, formés un sol conjunt, perquè per investigar, per treballar, és molt més fàcil. Però les peces s'han conservat? Les peces arqueològiques van desaparèixer, van ser saquejades. Es va entrar a casa mestra i qui va entrar sabia molt bé que era de costat. Sí. Bé, una de les coses que s'ha de parlar algun dia, i també del museu, és l'espoli. És a dir, potser una de les grans forats que tenim aquí al Museu de Tortosa és fruit de l'espoli, no només de la Guerra Civil. És a dir, l'espoli n'hi va haver-hi a partir d'abril. I va ser un espoli constant. I es van fer desaparèixer els inventaris. I es van fer desaparèixer els inventaris perquè no se sabés què havia dins el museu. Per tant, aquí tenim una tasca teniu una gran tasca aquí al museu de poder refer i espero que aquesta conferència, que el material que jo... que això m'agradaria poder publicar perquè penso que és interessant que se sàpigui què va passar i que se sàpigui, ha passat com a altres llocs, però vull dir que quedi constància de lo que es va treballar, de com se va treballar, de quines peces van sortir, perquè a partir precisament d'aquestes fitxes podem recuperar molts d'aquests materials que han desaparegut i que no els recuperarem tots, potser no els trobarem, però sabem que van existir i aquesta informació pot ser bona o pot ser vàlida per a refer aquesta història antiga de Tortosa. Ens costa a tots. Una pregunta més? Sí. Aquesta foto que va fer mestre sobre el que hi havia al museu, que va enviar un títol es conserva o no? Diria castellanella. A veure, hi ha una part de l'Institut d'Estudis Catalans que sembla ser que va passar a la Biblioteca de Catalunya. I ara estic perquè sembla ser que en aquests moments va entrar dins del fons de museus locals i per tant hauria d'estar dins en les fotografies d'altres museus locals, però de moment encara no ho sé, no ho podem localitzar. Estaria molt bé poder-ho localitzar. I el que sí és que aquella fotografia que he posat a la col·lecció mestra, això, Ballarri, va dir que formava part de la col·lecció del museu. En canvi, hi ha fotografies de la col·lecció Bau i de la col·lecció mestra, que jo les puc identificar plenament, eren col·leccions privades que sí que van ser exposades de manera temporal al museu, però que mai van formar part de la col·lecció del museu. I que, per tant, és una manera també d'enterbolir què és el que hi ha i què és el que no hi ha, i què és el que pertany al museu i què és el que no pertany al museu. I després que també hi ha moltes, se sap per part d'algunes encara històriques famílies tortosines de la ciutat que els seus rebosts i les seves golfes encara guarden peces d'aquests expolis que haurien d'estar a les col·leccions del Museu de Tortosa. Jo en tinc de fotografiades, Hilari ne tenia de fotografiades, etc. Que clar, llavors on ha anat a parar X quadre, on ha anat a parar peces del retaule renaixentista del museu, doncs a cases d'algú, que és una mica el títol que posem nosaltres d'on ha fet cap tot aquest expoli de peces d'art. I encara avui dia això és així i formen part de fons
suposadament privats, quan no ho haurien de ser, no? Hi ha àmfores també íberes a cases d'algú, llavors això trobo que no s'hauria de permetre i que s'hagués hagut d'intervenir ja fa anys. És una llàstima que tinguem aquest patrimoni desperdigolat per diversos llocs. Aquí entrem en una altra qüestió més delicada, perquè és on entren els tribunals de justícia, és on entra la intervenció de la policia, investigacions policials. I el problema moltes vegades és demostrar l'origen d'aquelles peces. És a dir, per exemple, a través de treballs com els que fem mestres sí que podríem, diguéssim, identificar clarament aquesta peça va ser trobada a tal lloc en tant any i va ser depositada al Museu de Tortura. Aquesta peça la podríem reclamar. Però aquelles peces que s'ha perdut l'inventari, que s'ha perdut la documentació, com li dius a aquella persona que té allò a casa, escolta, això tu o ton iaio o qui fos ho ha robat i per tant, clar, estàs posant en un jardí difícil perquè has de poder-ho demostrar. Clar, és que hi havia regidors, igual que has nombrat aquí alguns dels personatges crítics de l'espoli, n'hi va haver altres, també en l'època del franquisme i abans també, que es van dedicar a això, feien molt de fer regals, i els regals que feien per agrair favors o compensacions, doncs eren les peces del patrimoni de casa nostra, i era un hàbit, això, no? Sí, bueno, un dels que va ser gran revelador va ser precisament... No n'he volgut parlar perquè parlar d'ell és per a donar una conferència i a més encara l'estic investigant, que és Enric Pallarri, però sí, malauradament és així. Però sí que vull tirar... A veure... Com ho plantegem? Ha sortit publicat que aquesta peça, que aquí són uns nens que estan xafant raïm i que estava a la casa de Joaquim Bau a Benicàssim i que es va acusar Joaquim Bau d'haver robat la peça, he de dir que la peça no va ser robada, que això és fals. A veure, aquí, com podeu dir, a 6 o 7 metres de fondària he trobat un fragment de màrmol blanc esculturat amb 3 senyores que semblen xafar olives. Aquí, mestre posava xafar olives, no sabia que estaven xafant. Llavors diu, el lloc és la fàbrica de Franquet a Remolins. En un altre document sabem que Franquet li va regalar aquesta peça a Miquel Bau i Zen, que va passar a formar part. És a dir, aquesta peça no va ingressar mai al museu, sinó que de Franquet, que era el propietari del terreny on va sortir la peça, va passar a Miquel Bau. I Miquel Bau, diguéssim, suposo que el net li va tocar a ell la peça, però ho dic perquè a internet trobareu que és una peça que quasi diuen que està robada. I en canvi aquí he de col·locar les coses cada cosa a lloc, és a dir, el que va estar robat i el que no va estar robat no va estar robat mai. I aquesta peça no va ser robada, mai va ingressar al museu i per tant en aquest cas, doncs, que hauria de ser bé. Sí, bueno, avui en dia em sembla que està al Museu de Castelló, que no és de Castelló, sí. Però penso que hauria d'estar aquí Tortosa i no Castelló. Coses que passen. Sí. Bueno. Aquelles dues aquestes que estem parlant, avui en dia és de patrimoni, IRF, Quicros, era. Tota aquesta imatge de la tot el que surt sota terra, en l'estat logístic. No hi havia cap llei de patrimoni. La paraula patrimoni, que avui en dia tenim molt clar què vol dir, doncs en aquella època no existia tampoc la visió. Llavors, el propietari de les peces era normalment el propietari del terreny. Moltes vegades bonament ho donava o hauria de comprar a vegades. I altres vegades, com aquest cas, que el propietari no va voler donar, s'ho va quedar i després ella va fer el que va considerar oportú. Doncs bé, si no hi ha més preguntes,
Agrair-vos a tots que avui estéssiu aquí, que m'haguéssiu pogut acompanyar, que haguéssiu seguit amb tanta atenció a tota la conferència. Espero que no se us hagi fet feixuga i que haguéssiu gaudit aquesta estona. Moltes gràcies.